donem inici a la vuitena jornada de monitors i monitores, que no ho diu el títol, artístics, artístiques dels centres penitenciaris de, de Catalunya. Bé, suposo que en coneixeu. Soc el Javier Hernández, el director d'aquesta casa, eh, que sonora en acollir-vos i que sempre ho dic, és casa vostra, era, en aquest sentit encara més, és casa vostra. Per tant, sentiu-vos a casa i, i confio en que us trobeu molt bé. Jo normalment en aquest tipus de, de coses que em toca fer cada dia, eh, el meu paper acostuma a ser molt limitat per no ficar-me allà on no em deixen, perquè ja m'agradaria. Sabeu que tot el món penitenciari, com el món de l'educació, són les meves grans passions en el servei públic. Eh? I, per tant, en el moment que em deixen, fico, fico cullerada. Però, normalment, em limito a donar-vos la benvinguda i a fer els agraïments ben sentits, per altra banda, no és complir un paper, perquè sí, agraïments a tots aquells que ho feu possible coses com aquestes que enriqueixen eh, el sistema i que enriqueixen el país. Però avui m'heu de permetre que, malgrat que he començat amb una mica de retard, eh, no, no en limite al, al guió que normalment en tinc i que faci un meu uh, un guió una mica més ampli. Espero no passar-me des d'un punt de vista... Segur que em passarà el temps, no passar-me molt, però oh, m'ha vingut de gust venir a caminar, m'ha vingut de gust dir-vos algunes coses que almenys per a mi penso que són importants i que intenten transmetre la importància i el valor que donem al departament i que en concret jo dono el valor del que feu de la vostra tasca. Els directors generals sabeu sempre que som uns interins, i que jo ho dic sempre, em meteu la expressió que hem de tenir el cap com si haguessin d'estar tota la vida i per tant ser capaços de planificar eh, coses a llarg termini i el cul ben preparat per sortir corrents quan toqui. Bueno, en l'època que estem, tenim en compte la meva edat, tenim en compte tot el país i totes les històries, eh, eh, encara que depèn com és lògic de la voluntat del govern i del conseller, jo diria que de cap manera eh, més enllà del 27 de setembre, potser que el 28, el 30, però un cop fetes les eleccions, si no pas abans, espero que no, hauré de marxar. I, per tant, no tindré una nova ocasió d'estar amb vosaltres en la novena jornada. Per tant, sense que sigui un comiat, que no ho és de cap manera, deixo-me que entri una mica en el, en el, en, el molt de de l'assumpte, en el molt de d'allò que tenim entre les mans que és la intervenció penitenciària, el paper dels sistemes penitenciaris. Sabeu que jo vai ser eh, un dels actors primerencs. Vaig entrar en aquest sistema com a psicòleg el 1975 fa 40 anys, com a psicòleg de la presó de Lleida. I no sabe que en aquell moment d'artístic no hi havia res i de monitor tampoc en tenien a Catalunya dos professors de GB, una a Lleida i un altre a la model, i que havia un parell d'educadors, un educador que era el Fernando a Lleida, un altre eh, a la model, i que recordar que un altre a Tarragona, eh, i dos psicòlegs que havien vingut, el Pepe Vidal aquí a, a Barcelona i jo a Lleida, i para de contar. això és el que hi havia. L'any 84, el govern de Catalunya em va dir, Javier, has de preparar la transferència del sistema de penitenciari a Catalunya i t'has de fer càrrec com a director general. I per tant, bueno, em vaig embolicar encara més en aquest sistema per posar-lo en marxa. Per què faig la història? Perquè des d'un bon principi, i després he estat molts i molts i molts els que han enriquit el model, el nostre model, des del moment que varen rebre les transferències, era un model de fuster. Varen proposar-nos fer un tamboret o sigui, aquell colm que s'aguanta en tres potes i si una de les potes d'aquest tamboret és més feble, no existeix o no funciona el tamboret, i perdoneu l'expressió per se'n va a fer punyetes eh? Quins són les tres potes del nostre tamboret, que ho hem de tenir aquí, m'ho he apuntat per no passar-me, encara no ho memòria, per no passar-me de de, de temes. El primer, la primera pota, no la més important, primer, per citar-la i sí, podrien canviar l'ordre de citació, és el que fa referència a la seguretat, a la promoció i la garantia de la seguretat i d'una convivència normal i ordenada a l'interior del centre penitenciari. No tinc temps per explicar-vos el que significava i significa seguretat, com un element actiu, no com una vigilància passiva que mira, apunta i reprimeix sinó com un element molt actiu basat en moltes coses moltes, moltes, moltes coses però entre d'altres en dues, amb una interacció personal constant amb els interns no volent en principi més allà dels llocs de pas gent en garites i que per tant des d'una distància vigilin i apreten botons per intervenir quan hi ha... no, no la seguretat és una seguretat activa en el que tothom des de la seva especialitat, interrelaciona directament amb l'inter. Segon, una multiplicitat d'activitats. Fer de la presó un món ple d'activitats. Quan més normalitzat, millor. Ja sabem que eh, eh, l'infinit és impossible, però quan més normalitzat, millor. I amb una multiplicitat de llens, és per dir-ho així, com una gran orquestra. Una orquestra no només de violins, no, acaba de sonar bé, clar que pot sonar. Una orquestra només de percussió, clar que pot sonar, ja. Però una bona orquestra comporta no només una bona melodia que lliga tot, sinó una multiplicitat d'agents que intervenen des de les seves identitats, sempre meto la paraula. Primera pota, seguretat i convivència normal. Segona pota, respecte, respecte, respecte als drets dels interns que no hagin estat afectats per la condemna, jo ho dic sempre, se les condemna a privació de llibertat. No a comprar revistes pornos sempre em meto l'expressió. Tot allò que circuli a l'exterior, que sigui adquirible a l'exterior i que no sigui incompatible amb la naturalesa de la pena i amb les limitacions que fa la llei penitenciària, està fora i ha d'estar dintre. Per tant, respecte a la dignitat de l'intern com a persona. Una salut i sí, comparable a la que tinc jo en el sistema públic de salut un sistema educatiu que ofereix les mateixes oportunitats dintre les limitacions d'estat tancat que ofereix per qualsevol persona normal el sistema educatiu ordinari l'accés a la cultura el dret al desenvolupament integral de la personalitat segona pota el respecte al drets de l'inter tercera pota l'orientació a l'educació, a la reeducació i a la reinserció social del condemnat, d'una forma activa. Vull dir, crear entorns, crear activitats, crear programes, crear ocasions d'intervenció que promoguin i s'orientin a la reeducació i a la reinserció social del condemnat. Aquestes tres potes no són potes diferents. Totes aguanten el mateix tres el tamboret i per tant tots els professionals que intervenen en el món penitenciari han de tocar aquestes tres elements tres ones de la melodia no n'hi ha cap grup professional que sigui millor ni més important que cap altre en el món penitenciari com en una orquestra Diu, és que els violins són millor que les flautes. Si treus les flautes, aquella melodia no sona. Si treus els melodins, aquella melodia no sona com havia de sonar. Si treus la fusta, no sona com havia de sonar. Així que no perdem-nos en coses que són falses. Qui és més important? Tots. Perquè sense el que sou tots vosaltres com a col·lectiu, aquell tamboret no s'aguanta. Si em permeteu, cadascú de vosaltres el funcionari o la funcionària uniformada de servei interior que està en el mòdul X, el psicòleg, el docent, vosaltres, els monitors artistis, els esportius, els professors del taller, el que vulgueu, és així mateix un tamboret. I la feina de tots, del que està en una galeria i de vosaltres, comporta de forma més o menys conscient, però ha de ser conscient, tres coses. Una, el que en la nostra actuació promovem la seguretat i una normal convivència. Ho feu vosaltres quan treballeu en qualsevol de les especialitats que teniu i sobretot quan treballeu amb un petit grup o no tan petit grup d'interns. D'una forma conscient o no, esteu fent coses que promouen la seguretat i la normal convivència. I donem normes de com ha de funcionar allò. I si és un cor, o si és no sé, una petita orquestra, o si és un taller de fotografia, o el que sigui, ha de funcionar de conformitat amb unes normes, amb uns materials, amb unes formes de fer. I per tant, sense proposar-lo, esteu fent moments de convivència. Quan allò no marxa com no havia de marxar, vosaltres, automàticament, des de la funció de l'IDH que teniu, com qualsevol altra persona, diu. escolta, Pep, això no va veig sí. Marçal, això no ho pots fer. Antoni, molt bé això que fas. I tot això és promoure la convivència i promoure la seguretat activa. Així que no sé si us agrada o no, però sou i heu de ser, des de la vostra identitat de monitors i monitors artístics, uns elements actius que afavoreixen i promouen una seguretat positiva i una convivència normal i positiva dintre l'establiment. Sou agents de primer ordre de respecte als drets de l'inter. I ja sabeu que n'hi ha dos que us afecten de forma molt directa que cita la Constitució, el dret a l'accés a la cultura i el dret al desenvolupament integral de la personalitat. Així que quan feu aquestes coses vostres, que vistes des d'una visió superficial poden semblar poca cosa i poden ser com un més a més, no són un més a més. Esteu sent agents de respecte actiu, no passiu, a que l'inter pugui accedir allò que té dret com a persona, a la cultura i al seu desenvolupament com a persona. Per tant, sou també agents directes de la política obligada i volguda de respecte al drets de l'ITER. I no cal dir-ho pel fet de participar en les vostres activitats, pel fet d'acostumar-se a respectar les normes, pel fet d'acostumar-se o a aprendre a respectar els altres, pel fet d'adquirir una nova visió del món a través de la cultura concreta que esteu treballant, pel fet d'adquirir noves habilitats i noves formes de fer esteu reeducant i des d'aquesta reeducació esteu facilitant la reinserció social posterior. I això que us dic com a monitores i com a monitors si ho podria dir als funcionaris d'interior salvant de que l'identitat d'ells és diferent a la vostra. Vosaltres sou violins si vulgueu i ells flautes o al contrari. Vull dir, la identitat de la professió V el so, el timbre varia, però si la presó com un tot i cada professional com un tot no funciona d'aquesta forma holística, en el sentit de promoure la seguretat i la convivència, de ser gent de dee gent actiu de respecte dels drets de la persona i de ser al mateix temps un element de l'educació de la'organització. Estem fallant com a sistema i estem fallant com a professionals. Per tant, des d'aquí, i des del Javier Hernández sabeu que des de bon principi la vostra tasca es va considerar imprescindible. I com us he dit aquestes coses, jo he fet memòria i la primera persona que l'any 1984, l'any de les transferències, es va incorporar com a monitora artística en el món de la música a Lleida, a Porent, va ser la Mose Pueyo. Així que des d'un de bon principi varen creure imprescindible la vostra funció. El meu paper és gràcies pel camí recorregut, gràcies per fer possible aquesta jornada d'avui, una espècie d'empenta per continuar amb el futur. Sabeu que des de la direcció general, aquí tinc el Carles, eh? i des del centre d'estudis es valora molt, igual que es valora amb altres col·lectius, allò que feu, i ara baixant al concret, gràcies a tot el grup que ha participat des d'un punt de vista de creació dels documents de la jornada, gràcies a la gent de, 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 del centre que ho fa possible gràcies al Lleis Quim i al Mateu Guidi que ens acompanyen i sense més coses disculpeu aquest rotllo però no sempre un director té l'ocasió de dir i pensava que avui tocava us deixo amb el Carles, gràcies Bon dia. bon dia a totes i a tots, bon dia director. bueno, doncs, escoltant el director del centre d'estudis pensava dues coses. Una, que ja ho ha dit tot i ho ha dit molt millor del que jo ho podria dir, així que procurarem fer-lo curt. I una altra és que puc donar fe de, del que ell estava explicant, perquè l'any 86, dos anys després de, de les transferències, d'agafar les competències en matèria penitenciària, vaig, a, vaig anar a treballar de psicòleg a la presó de Lleida, vaig ocupar la taula que havia deixat Xavier Hernández. I quan, I quan vaig arribar allà ja, em vaig trobar allà ja amb una monitora artística, amb, su, encara ho recordo, amb Susana, amb la qual, amb, a part de tota la feina que feia en conjunta i la feina que feia ella, recordo els cafès parlant de... Tenim moltes converses de com l'educació artística podia transformar les persones, com recordo que m'explicava experiències en les, en les quals s'havia vist que el fet de, de pintar d'una manera determinada podia modificar les estructures, fins i tot l'ús de, de, de l'hemisferi dret del cervell i moltes altres coses que vaig aprendre molt. I és veritat que la, la intenció i la voluntat de la, de la direcció general en aquell moment va ser pues, fer realitat tot allò que, que el director del centre d'estudis ara ens, ens, ens explica. Llavors, principalment, jo el que volia és, en primer lloc, agrair al centre d'estudis L'oportunitat oportuni, i que hagués creat aquesta estructura de les comunitats de pràctiques i, i agrair-vos a tots vosaltres i felicitar-vos a, a tots vosaltres per la, per la bona, feina, per la bona feina, feina feta des de l'any 2008, aquí a les comunitats de pràctiques i sobretot i també per la bona feina que feu dia a dia a, a les presons. No? Les comunitats de pràctiques, jo crec i, i aquest pot ser un dels exemples més brillants, les comunitats de, prà, de pràctiques tenen dues característiques que són pròpies dels col·lectius professionals d'alt rendiment i d'alta qualitat, que són que els professionals aprenen en xarxa, aprenen de forma col·laborativa uns dels altres i sobretot i també que, que miren cap a fora, que busquen experts, ja sigui del mateix camps del mateix camp o d'altres camps. I això en, en, en certs moments i mirant, mirant enrere històricament no ha sigut el més, el més típic dels nostres professionals a les persones perquè hem tingut tots, i, i aquí m'incloc, la tendència a pensar que el món penitenciari és tan especial, tan exclusiu, que, res, que ningú pot venir de fora que ens pugui ensenyar coses perquè res és comparable al context d'una presó. I això jo crec que no és veritat. Podem aprendre de professionals que fan coses semblants a les nostres, com és el cas de James King aquest matí, i que fan coses semblants a les nostres, a les persones d'altres contextos, però també d'altres artistes que fan altres, altres, altres tasques, altres actuacions, alt altres coses fora del, en contextos que són molt diferents i també podem aprendre d'ells. Llavors, penso que les comunitats de pràctiques tenen aquestes dues característiques que, que, que fan que, que els col·lectius que, que hi treballen i s'hi dediquen de forma intensiva s'enriqueixin professionalment i es converteixin en, en grups, en col·lectius professionals de, de qualitat. I si mirem el treball que feu, que feu dia a dia a les persones, podem, podem donar fe de que, de que és així, de que el treball que feu és de, de màxima qualitat. I jo crec que Javier Hernández ja, ja ens ho ha explicat molt bé i ens ha parlat molt de, de, de com l'activitat la, artística a les presons té a veure, és un, un dels elements claus de la gestió de les presons, de la, bona, de la bona praxis a les presons i també de la rehabilitació. A mi em toca parlar més de la rehabilitació. Llavors, poca cosa més, simplement destacar algunes idees que potser ja s'han ja dit. No? En primer lloc, jo destacaria sobretot la, el, el, contingut o la, el component que tenen els tallers artístics a les presons eh, o la capacitat que tenen aquests tallers artístics i aquesta activitat per transformar per transformar l'entorn penitenciari. Un entorn que sabeu que si no, si no l'estimulem, si, no, si no posem activitat, si no, si no introduïm coses que, que, diferents o, o activitats diferents a les que són les clàssiques de la presó, es pot convertir en un entorn molt empobridor. I això... Degradant pel pres i pel funcionari. Efectivament. Efectivament. Per tant, hem val la pena introduir doncs el que deia Javier Hernández, oportunitats d'aprenentatge, de veure la realitat d'un altre punt de vista, d'aprendre nous llenguatges i això és el que fa l'activitat artística a les persones crear, transformar el que, és, el que pot ser un entorn molt, fins i tot a vegades denigrant o molt limitador o molt empobridor per les persones que passen allà 5-10 anys convertir-lo en, en un entorn amb, amb possibilitats d'aprenentatge, d'accés a l'exterior i d'accés a l'art i, i a la reflexió a vegades oportunitats que les persones que hi arriben no, no han tingut abans i això és molt important perquè els que hem vist eh, el resultat o l'impacte o la influència d'aquest entorn quan és empobridor en les persones, en els interns, quan arriben a la llibertat condicional o al tercer grau, ens adonem de com la presó pot constrenyir la visió del món de les persones. Simplement, jo recordo molts casos, però per posar-vos un exemple que es repeteix tristament, més, més vegades de les que caldria. Recordo el cas d'un intern que em deia, quan jo era director d'una presó oberta, i havia consumit drogues, em deia, li demano disculpes, senyor director, li demano perdó, si vol, em dedicaré el cap de setmana a netejar la presó. No havia entès res, no estava, el problema de consumir o no consumir drogues no era un problema d'obediència, era un problema de com ell volia enfocar la seva vida. I llavors, jo crec que que la l'activitat artística, la, la, la dansa, la música, els tallers plàstics, les, les, les narratives digitals, tot allò que feu a les presons suposa una forma de... és un mitjà per aconseguir que les persones puguin trobar altres formes de relacionar-se amb ells mateixos i amb el seu entorn, encara, encara que aquest entorn sigui molt limitat, com és la presó. Ens ajuda ens ajuda a, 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 a trobar noves formes d'expressió de, i nous llenguatges d'expressió i això es veu quan vosaltres expliqueu de forma gràfica com els interns a, a, mesura que van, van, a, van, van, van treballant als tallers artístics canvien la iconografia clàssica de la presó de la rosa, de les, de les, de les barres, de la, de la presó, de les cel·les, la, la van canviant a, a cap a altres iconografies i, i es veu en, en moltes altres coses. També eh, l'activitat artística els permet sortir i alliberar-se del que és la realitat més immediata de l'economat, els recomptes, que si sí, m'han posat un part de tot aquest tipus de coses. I, i això és una de les coses que, que vosaltres, un dels canvis als que vosaltres contribuïu. En fi, podríem estar parlant de tot el que suposa l'art i l'activitat artística a les persones per la rehabilitació, però, però penso que el més important és el que ve a partir d'ara. Llavors, un cop més, gràcies al centre d'estudis per, per aquestes oportunitats i per aquesta estructura de les comunitats de pràctiques, gràcies a tots vosaltres pel treball que heu fet a la comunitat de pràctiques i sobretot pel treball que feu cada dia a les persones i espero que gaudiu molt del que queda de matí. Moltes gràcies.